Ha sigut un treball que entre totes ha tingut la força suficient per dir estem ací, podem mostrar el que nosaltres, la creativitat nostra, i a mi això sempre m'ha impactat, me va impactar molt, i jo en l'associació a nivell de participar he participat. Bueno, he acudit als actes, però jo no he format part fins fa uns anys que me vaig apuntar i que quan puc col·laborar en alguna cosa, col·laboré, però sí que vaig notar una força molt gran del grup de dones de l'associació. Jo he vist el resultat ja, quan jo arribo així, jo ja veig el resultat. I no sols és que jo pense que en aquestes activitats les dones funcionen a nivell de grup sols, a nivell personal també van creant-se la seva independència dins de la societat, doncs en follos, si vivim en follos, follos. Però que no sols elles, per exemple, tenen aquesta força quan estan totes juntes, sinó que a nivell individual també això cal, vull dir jo. Les dones, jo pense que a nivell personal també han crescut molt, perquè jo quan començo a relacionar-me amb elles, jo notava que la dona tenia ja una força forta, però no ja sols en grup, sinó que això ha fet que la dona a nivell individual també creixca moltíssim. La seva presència siga molt important. I en canvi era tan normal entrar en un bar amb totes que era un encant. És de veres, antes era pecat anar al bar. També s'ha de dir que heu treballat amb tots vosaltres, particularment Xonil i tu. Una companyia, a mi m'agradava molt estar amb ells, estava molt a gust. Lo que sí que guardo en el recuerdo es la sensación de cómo nació la Asociación de Mujeres. El sentimiento que movía a las pioneras para organizar un lugar donde las mujeres no simplemente iban a estar, sino que iban a compartir sus vidas, iban a compartir sus experiencias de vida, unas positivas, otras negativas, pero donde podían compartir ideas, opiniones, donde no se le cerraba la puerta absolutamente a nadie y donde se abría también una puerta importante hacia la formación y el aprendizaje. Eso era una idea muy clara que se tenía con las fundadoras de la asociación. Oh, she may be weary. Them young girls, they do get wearied wearing that same old shaggy dress, yeah. But when she gets weary, try a little tenderness, yeah. Oh, man, you know she's waiting, just anticipating for things that she'll never possess, yeah. But while she's there waiting, and without them, try a little tenderness. That's all you gotta do. Anem a formar un grup de teatre i qui tingueren que fer les d'actrius? Doncs la directiva. Estem en un moment molt important per a lo que nosaltres volíem. Nosaltres volíem obrir-se, nosaltres volíem ser lliures, però lliures de ment, lliures en tots els aspectes. Clar, és que també era això, formava part tot de lo mateix.
de que tenies ganes de demostrar-te a tu mateixa de que això de que la dona s'havia de casar per tindre fills, per estar en casa i poc més, doncs no anava en la nostra forma de ser. Necessitàvem traure el que teníem ahí dins. Estaba en la cama y me he levantado, pues tengo una pulga que me ha despertado. Perquè és que li teníem que fer honor a lo que significaven els nostres ensaios, que era començar riguent-se i després Charo, si vol donar fe, que la done, perquè era una pura risa, però una risa de les bones, de les que ixen de dins, de les que ixen en força, no la risa ja, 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 no. Era un sentir-te tan al·lucinat per el que estaves fent, que era, bueno, no hi ha ninguna vitamina ni ninguna cosa que mos donara a totes el que mos donaven els ensaios, que no sabíem si al final s'anaven a convertir en obra, però de moment nosaltres al riures vivíem. I a l'hora de buscar un títol pel grup va sorgir perquè se ho mereixia.